Doncs l'acte ha sigut un èxit, els escriptors i escriptores tenen ganes de compartir el que fan, i ha quedat demostrat, ha vingut gent del Lluçanès, d'Osona, però també de més lluny, de Tàrrega fins i tot, i han llegit uns textos de molta qualitat, vull dir que ha anat molt bé. Un any, d'això no fa gaires, quan l'hivern va anar a deixar el seu lloc a la primavera, per primera vegada, li va agafar la mà. La mà de la primavera era tabiona, i de sobte li va mirar els ulls. I quan li va mirar els ulls? Què va veure el senyor hivern en aquells ulls plens de joventut, d'esclat, de joia? Se'n va enamorar. I li va començar a dir paraules boniques. I a la primavera allò de que un senyor tan ben posat, amb aquells cabells blancs, li digués coses tan boniques, la va encirar. Així és que l'hivern no va marxar. I es van quedar junts. Tu que adelerat vols marxar abans d'hora, considera resistir. El temps, aquest maldestre aliat del dolor, continuarà el seu trajecte i natura et retornarà a la còsmica dimensió de l'infinit sense que hagis d'alterar el seu curs. A poc es podrirà la carn i fecundarà la terra amb la teva llavor. La realitat és un carnús desfet per carronyaires en temples consagrats a l'excel·lència. Fracassar com reeixir forma part del mateix acte. Jo sóc el mal, jo sóc la púrria, jo sóc el que apaga les espelmes i crema els pallers. Jo sóc el que roba les cireres i fa malbé els sembrats, el sol camarat, l'aixada oscada. Jo sóc el que desballesta l'harmonia de les esferes. L'hereu de Galactus, el devorador de mons. Jo us ensenyaré que morir no és la pitjor opció, que l'horitzó només és un miratge. Jo sóc el fonament de la percepció alterada. De cop i volta, gronxant-se en una fulla, veig un cargol gris, dedicat a tota la cavalleria. Si algú et ve a dir que ets petit o que ets lleig o que ets orellut o el que sigui, el problema el tenen els altres i que al final tornar amb un somriure penso que és el millor i ja està, és el que m'agrada a mi i us ho volia compartir. Llavors el llibre parla justament d'aquest moment, no? Era un dissabte del mes de juliol, el règim estava una mica a l'aguait perquè havia fet propaganda contra dels Beatles, perquè ell deien que era una colla de pervertits, granyuts, que venien aquí a corrompre la sana joventut espanyola. Així mateix ho deien, Però a Barcelona, a diferència de Madrid, el recital va tenir molt èxit, moltíssim èxit. La policia estava nerviosa perquè, a més, aquell dia arribava una etapa del Tour de França. Això, per aquella policia franquista, era posar-se molt nerviosos perquè no estaven acostumats a gestionar aquell volum enorme de masses. Aprofitant aquesta situació, aprofitant aquests dos esdeveniments, però especialment el símbol dels Beatles, que era el símbol de la modernitat, de la renovació social, la novel·la ens parla d'una organització estranya que aprofita aquest moment per retenir, per agafar responsables de la repressió franquista i acarar-los amb les seves víctimes, amb algunes de les seves víctimes, perquè moltes ja havien mort. Ella és la directora de Ràdio Roda, i té un llibre que es diu No vull que m'estimis. És un poemari molt bonic, que hi ha aquest poema que jo no l'he llegit, l'he dit, que diu el pardal va dir me'n vaig, i el llop va saltar i no tenia ales. Però n'hi ha de més llargs, n'hi ha de molt macos. I en el meu llibre jo n'incloc dos, i faig el comentari. I ara ella que s'expliqui. El No vull que m'estimis és... Jo explico sempre que és un llibre petit, és un llibre autofinançat, que no vol dir autoeditat, perquè està editat pel Punt Volat, i aquest llibre el vam presentar per Sant Jordi a la Fundació Miquel Martí i Pol, i res, és un llibre de poemes, que també hi ha prosa poètica,
i és el meu primer llibre de poemes. La intenció era fer una novel·la, però va sortir un llibre de poemes i es diu No vull que m'estimis. Volia presentar doncs, aquest conte que es diu Nen especial i és una mica un dels pocs contes doncs, que he il·lustrat i he fet el text també i res, el vaig fer doncs, una mica perquè he inspirat una mica doncs, amb els meus fills, amb la seva experiència i amb la meva pròpia, que és una mica doncs, que tant ells com jo quan era petit doncs, teníem una dificultat doncs, amb l'escriptura i així, doncs teníem dislèxia i per compensar això, tots els nanos que tenim doncs, dislèxia o altres coses, vam desenvolupar unes altres capacitats, no? Com és la part més creativa, la part més imaginativa. Malgrat el temps que fa que no llorem plegats, pare, us haig d'explicar una cosa. M'he fet un home gran. Us sorprendriu. Ja tinc els cabells blancs, les cames bledes. M'assembla a vos la tarda de la Déu. I avui, un nin, fill d'una neta vostra, se m'ha dormit als braços, dolçament. I he sentit que la fe que professàvem potser sabria com fer-la tornar. Que les ofenses eren perdonades, que no hi ha rancuni al pit dels parcers, que per a ser un sant calen 100 anyades. Tot això he sabut mentre sospesava la tenda promesa del cos d'un infant. Per si la veieu, digueu-li a la mare. Aquest llibre l'hem fet un grup de persones, una vintena de persones, que hi hem treballat més o menys 2 anys. O sigui, la tardor o l'estiu del 21 va sorgir a partir d'una colla, d'uns quants, que passejant pel poble, als vespres, anaven recordant anècdotes i persones que ja no hi són i van dir aquestes coses no s'han de deixar perdre, s'han de rememorar. I ens hi vam posar i ens hem anat reunint pràcticament cada setmana fins a l'agost d'aquest any per la festa major, que és quan va sortir el llibre. Cal dir que al treball d'aquesta vintena de persones cal afegir-hi la col·laboració de moltes més, del poble o que hi han estat vinculades, que ens han ajudat a recopilar tota la informació que recull sobre la gent, els carrers i les cases. Parlen d'acords, de consells, d'equilibris, de riscos, d'amenaces, d'invectives, de camàndules i de banys de masses. Un sol error, diuen, pot gavanyar la calma. Volen més temps, perquè el joc de la guerra, el joc viril de marcar territori, és complicat i requereix fermesa. Un pas en fals pot malmenar la treva. De lluny estant ens sospesem els greuges, efectes torbadors d'aquell conflicte, i repassem el garbuix de batalles que fan del món un camp de la vergonya. Per tot això, no vull sentir promeses, ni que em parlin de pactes o de gestes, que els líders es confitin les almoines i que em deixin en pau ja no m'enganyen. En un poble, del qual no recordo el nom, que tampoc sabria ubicar on era, i que, si us dic la veritat, no sé si encara existeix, els sabaters del poble es van reunir i van dir ja n'hi ha prou de fer i anar posant pedaços en les sabates i espardenyes de la gent del poble, de canviar soles desgastades per l'ús de cosir, recosir cuiros i teles, tot plegat perquè aquelles sabates velles puguin aguantar alguns mesos més. Hem d'acabar amb aquestes males feines. Cal que ens posem a fer calçat de qualitat. I així, havent acordat per unanimitat aquesta proposta, van canviar algunes coses en la seva manera de treballar i es van anar especialitzant en fer calçats de qualitat pel peu dret.
Al cap d'algun temps, en les botigues del poble ja es trobaven tot tipus de calçats pels peus drets de la gent del poble. Peus drets, llargs, curts, gruixuts, estrets, torts, plats, ben proporcionats o mal fotuts. Tots tenien el calçat que els esperava, ja fos per fer esport, per anar mudat, per estar per casa o potser per voler mostrar i cridar l'atenció. La gent del poble va acollir amb entusiasme aquesta innovació i lluïen amb orgull el calçat del seu peu dret. En Joan Dalmau, que és molt tímid, diu ell, avui ens ha explicat una història que a mi m'ha fascinat, i és la història d'un sabater i d'un poble que decideixen que només faran sabates pel peu dret. I llavors la història va progressant, i el conte és tan magnífic i meravellós que ens ha promès que continuarà l'any que ve. Continuarà l'any que ve perquè el que explica el conte és actual i no s'ha acabat. El que explica el conte, d'una manera molt resumida, i això és molt mala explicació perquè els contes s'han d'explicar com a conte, doncs el que explica el conte és que per fer calçats de qualitat van començar, diguem-ne, a fer calçats de qualitat pel peu dret. Va quedar el peu esquerre descol·locat, certament, però això a la gent no li va importar perquè estaven joiosos i feliços de poder lluir unes bones sabates en el seu peu dret. Fins que va arribar un dia que ja havien fet molts calés i havien progressat molt amb el negoci, que els sabaters van dir hem de continuar, i van fer una reunió. I llavors el sabater estratega, sempre hi ha algú que va una miqueta o pensa més enllà que els altres, va dir escolta, hem de fer que la gent deixi de tenir peu esquerre, amb la qual cosa tots es van quedar parats i al final els hi va explicar mira, hem de canviar la nostra feina, hem de començar a treballar amb empreses de biotecnologia i genètica perquè en aquest poble la gent no sols no tingui peu esquerre, sinó que passi a tenir 2 peus drets. Companys i companyes, comparteixo amb tots vosaltres la satisfacció pel que hem fet i estem fent. Però no ens hem d'aturar aquí. Hem de posar-nos a treballar de valent perquè hem d'aconseguir que dintre de no massa temps la gent d'aquest poble deixi de tenir peu esquerre. Vam caure a la plaça Antiga per enèsima vegada, damunt de tot el que ens serva i ens dóna nom. Jo et vaig plegar, com sempre, i el braç feia un tomb sobre el centre, com un número pi, precari, finit. En la revinclada, el teu afany de superar-te et va fer la guitza. Jo, amable, deia les paraules de torn, com responsoris d'una missa aliena. Fora de mi ressonaven, càlides. Volia seure. Vam imitar les línies de Becker en el pedrís improvisat d'una casa, abraçats i tan muts que semblàvem esperar a Godot i a l'Apocalipsi, mentre queia un altre cop la tarda en el ritme immaculat de la teva vida. Oh garganta bassa santa, oh mare de Déu del bosc, feu eterna, Déu geganta, obriu cames al que és fosc. De la bauma tots vinguérem, la santíssima humitat, terra corba ens feu i férem d'esta terra beure i plat. Roure alzina i pi bateguin, olivera, vinya i blat, vostres tiges sempre es freguin, és diví això que ens heu dat. Del salt d'aigua que corprèn, raja una veritat que sura, que la saben vella i nen, cal eixamplar el que perdura. I nostra patrona canta, de la terra en sou la sal, oh verge de la garganta, allunyeu-nos de tot mal. Amb tu, tot el bosc que és nit desperta, acompanyant danses de foc a la boca de les pedres. La nit fa el verd més verd i cada ocell que canta escriu amor entre les ombres que s'absorbeixen cap a dins per desfer-se al sotabosc del tronc teu que rep la remor del vent aquest que m'empeny constantment a mirar-te.
I després me'n vaig adonar que si podies escriure això no estaves enamorat, perquè l'enamorament no necessita paraules. Però bé, la poesia és meravellosa perquè fa tota farsa bonica. Gràcies. Aquí presento un llibre que es diu Som mentida, que explicaré una petita anècdota. El llibre es deia Tot és mentida. I vaig mirar a Google tot plegat i vaig trobar molts llibres de mentides, però Tot és mentida no. Llavors ho vaig enviar en Borràs per a la Resistència i em va dir, compte, nan, que Tot és mentida, ja ho va fer servir en Quim Monzó a Quaderns Crema. Hosti, jo ja tenia tot fet i tot pagat, i llavors em va dir, posi Som mentida, perquè si Som mentida és més concret, perquè els esquirols són veritat. Per tant, si diem tot és mentida, no pot ser que tot sigui mentida. L'espècie humana és la mentida, i el llibre va precisament d'una denúncia a l'espècie humana, com tots els actes que fem des que vam baixar dels arbres, que només fem el ridícul, i fer el ridícul de manera criminal com fem, doncs és que, com diu el Nohat Harari, no hi ha res que pugui demostrar que els avenços de l'espècie humana serveixin per avançar. Està a punt de sortir un llibre que avui encara no és llibre, però que demà esperem que sigui llibre, que és un treball sobre el tarot, els arcans del tarot, i que l'hem titulat El tarot de Fogueroles. Una mica perquè, com que és un treball que hem fet conjuntament amb en Lluís Badosa, que és de Folgueroles, doncs vull dir, va sortir una mica així esporàdicament donar-li aquest nom amb aquest treball. Són els 22 arcans del tarot i llavors ell ha fet les il·lustracions i jo he fet un poema per cada carta. Campanes d'harmonia voltegen el somni entre les meves mans i els teus cabells. No hi ha nit que la llibertat de pensament porti llum a la foscor i la passió ens remogui a la sageta que duc clavada. Giro la carta de la mort i també sagna a l'altra banda. He de dipositar la fe en cada paraula, en cada gest, en cada anhel que envaeix el cor. Al capdavall, la noblesa del gat ens faci adonar que la confiança està entre el que tu penses i el que jo crec. La llum de les muntanyes assentarem l'amor que dipositem als llavis. Cada vegada que els unim, ondulem horitzons a la pell prima on gravem signes que rempinem ahir, avui, demà, a les venes dels boscos, el vers. Entre carícia i carícia el fred del tramvia del desig es posa guspira sobre el pols dels camins. I entre tu i jo i el gall cantem junts a la cimera més alta, els silencis que gronxolen entre branca i branca. I acabaré, com que aquest any és l'any del rector de Vallfogona, i el rector de Vallfogona ja es va queixar de l'abundància de poetes, i llavors he pensat que avui s'escauria una mica recordar el rector de Vallfogona. I l'autor satiritza l'accés de poetes al seu temps a partir de la imatge de les muses esgotades de plantar llorers per poder-los fer corones. Al segle d'or em deia en Lope de Vega que a cada calle hi ha 4.000 poetes. Diu, plantant llorers, junt a les cristal·lines limfes que foren del Pegàs unglades, estaven una d'estes matinades les muses fetes unes clavellines. Veu-les Apol·lo i com ja les divines colors d'aquelles cares delicades mostraven clarament quan fatigades restaven de plantar les pobres nines, volgués dar entenent que s'ofenia de trobar-les a totes tan distretes dels oficis tocants a ses persones. I per desculpa li digué Talia, ja són tants los que avui fan de poetes que ens faltaran llorers per les corones. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Des que vaig començar a estudiar història a la primària, amb aquelles enciclopèdies clàssiques de l'editorial Dalmau Carles, primer grado, segundo grado, ja em va sorprendre que la història d'abans, tal com estava explicada, havia estat tota una successió d'invasions. Primero vinieron los íberos, después los celtas, después los cartagineses, después los romanos, después los bárbaros, se quedaron los godos, después los árabes, estos fueron desalogados por los cristianos, etc. Això, a la història d'Espanya, però aviat em vaig adonar que la història mundial funcionava de la mateixa manera. Espanyols i portuguesos envaeixen tota Amèrica del Sud, anglesos i francesos la del nord. En fi,
Després, pràcticament, tots els estats europeus envaeixen l'Àfrica i gran part de l'Àsia, etc. Primer vaig pensar que això era el que havia passat abans, i que ara ja no passava. De fet, no m'havien explicat que només feia 15 anys que l'exèrcit franquista havia envaït Catalunya i que encara feia menys l'exèrcit nazi havia envaït gairebé tota Europa. La nació catalana, malgrat que va tenir un període d'expansió per la Mediterrània pels segles XIII i XIV, de la qual no n'estic gens enorgullit, ha estat un d'aquests pobles que ha sofert una invasió militar i una repressió duríssima que ha intentat esborrar completament la seva llengua i la seva cultura. Estic afirmant sense embuts que Catalunya és una colònia d'Espanya. Va ser conquerida per l'exèrcit borbònic franco-espanyol a la Guerra de Successió i des de llavors ha sofert tota mena de repressions tant politico-militars com culturals per part de l'estat espanyol. L'obsessió de Felip V, del qual tenim documents que deia explícitament que odiava els catalans des que va guanyar la guerra, va ser aniquilar la cultura catalana centenària i substituir-la per la castellana. La situació era greu. Mig país enfonsat en la més cruenta pobresa i el corresponent malestar social que això generava. Una estabilitat política que se sostenia miraculosament sobre un debilíssim entramat de pactes i coalicions i un preocupant registre de varis brots de revoltes sufocats a mitges tintes per les paupèrrimes intervencions de l'administració. Les forces de l'Estat ja havien mostrat públicament el seu malestar per aquella conjuntura en més d'una ocasió i corrien rumors de possibles confabulacions d'alguns peixos grossos per derrocar el govern i instaurar un nou ordre polític. Calia actuar d'urgència. Cal recordar que els habitants d'aquell país gaudien d'un fantàstic sistema polític format per una monarquia parlamentària, arribada just a temps per ballar un boogie-boogie rítmic i retornar la pau i la prosperitat del seu regne. La sala esclatant una ovació d'alegria i fraternitat i tots els analistes polítics i experts estrategues militars del planeta coincidiren en que allò havia estat una autèntica jugada mestra. Us explico el meu llibre, que està inspirat en un curtmetratge que es diu, és en anglès, es diu The Butterfly Circus, que vol dir el circ de la papallona. Llavors aquí tenim l'entrada del circ i l'obrirem per aquí i el desplegarem com les ales d'una papallona, perquè es tracta d'això. La papallona ve d'un cuc, d'una larva, i després surt la seva bellesa, no? I del que parla aquest llibre i el curtmetratge és d'això, no? I aquí el despleguem i ens trobem a tots els personatges del circ. No sé si es veu bé. Sí. Aquest és l'interior del circ i aquesta és la carpa. Advertència. Soc Marixant Daguerre, la nena de 16 anys, aquí al segle XVII, Pierre de l'Ancre va fer cremar la foguera. I us he de fer una advertència, us he de fer una advertència. Aneu en compte també en el futur, que la gent que arribarà de forma autoritària amb escamot de l'exèrcit, parlant de les veritats irrefutables, les supersticions, les idees i les conductes adequades, les vileses, el que és políticament correcte, les prohibicions forçoses, la justícia, la pau, la necessitat de fer neteja i d'altres paraules i conceptes similars podrien establir altres inquisicions. Sempre que ens trobàvem, parlàvem entre rialles cap al tard, quan el riu i el sol es tornaven taronges i els mosquits ens assetjaven. La primera vegada que el vaig veure em va dir: estic molt content que siguis aquí, perquè podrem parlar. Digue'm, quina és la teva religió? M'han fet moltes vegades aquesta pregunta a Mali. El que passa és que jo no en tinc cap, li vaig respondre. Tu no creus que Déu va fer el món? Va insistir. Jo és que no crec en Déu. El seu somriure era ample, sincer i desentegat. Em vaig acomodar pensant que durant una llarga estona parlaríem de temes divins, ja que per la majoria dels africans és normal que tinguis una altra religió. Però que no en tinguis és una bogeria i intenten convèncer-te amb tota mena d'arguments.
però estava molt equivocada. Per la meva sorpresa, la seva resposta va ser: és meravellós, llavors podem xerrar de l'origen de la vida a la Terra, o de la teoria d'en Charles Darwin sobre l'evolució de les espècies, o millor encara, sobre la teoria de l'origen de l'univers, del Big Bang. Què et sembla? Bé, quan vaig a les escoles o bé als instituts, els explico una historieta que diu que jo no sóc vell, que a mi només m'ha arribat a la tarda. Jo tinc 70 anys. N'he fet 18 d'aprenentatge, de joventut, i la resta a aprendre, aquests 52. Però jo no sóc vell. A mi només m'ha arribat la tarda. Vell és el mar, que normalment dorm plàcidament, però que de tant en tant ens ensenya la seva bravura. Vella és la lluna, que a la nit ens il·lumina. Vell és el sol, que durant el dia ens dona claror. Vella és la terra, que ens dona vida. Però jo no sóc vell. A mi només m'ha arribat la tarda. Quan vosaltres em veieu un de la meva edat, que ens costa de caminar, que ens cau alguna cosa a terra, ostres, doneu-nos un cop de mà, perquè a vegades no ens podem ajupir. Quan veieu que ens estem esbarallant amb un mòbil, amb un caixer automàtic, o bé amb un dispensador de bitllets, ajudeu-nos, perquè nosaltres estem acostumats a parlar amb persones i no amb màquines. I quan em veieu un dels nostres que us doni un consell, feu una cabal. Sí, feu una cabal, perquè us volem tot el bé del món. I no dubteu mai, però mai de la vida, que un dia, a tots vosaltres, un dia també us arribarà la tarda. A l'estudi de dibuix tinc plena una estanteria de llibres de diferent gruix que llegeixo amb alegria. Els llibres són un tresor que van farcits de saviesa, d'escrits que et toquen el cor o et deixen l'ànima encesa. De llegir no en quedes fart, siguin versos o poesia, llibres que t'expliquen l'art o contes de fantasia. Les lletres formen un joc i cadenes de paraules. Llegeix-les a poc i formaràs part de les faules. Un llibre és un amic. Amb ell fas l'aprenentatge. Sigui vell, gran o més xic, t'endinsarà en el seu viatge. A la rebotiga t'abraço d'improvís des del darrere i amb esforç tendral penetro les teves calcetes negres i diminutes i encamino els meus llargs dits fins a l'urna. Vull dipositar-hi el meu vot i no és precisament d'aquesta edat. Mentrestant, entra gent per la porta principal i jo llisco per la teva. Les ungles i tot volen tastar-te. Toquen el botó del timbre repetidament, mentre jo estic en el teu, prement agosarat, perquè m'obris. Dius, ja vinc, ja vinc, ja vinc! I el que ve és una glopada de gemec i dolçor indissimulable. Avui has perdut 3 clientes, però has guanyat un rubor a la pell que algú et reconeixerà. Una poesia de la Montserrat Verdaguer, que té un llibre que es diu No vull que m'estimis. Però hi ha un poema que el trobo fantàstic i potser n'hi ha hagut que han sigut molt llargs, n'hi ha hagut que han sigut molt curts, però no n'hi haurà ni un que sigui més curt que aquest. Que diu, el pardal va dir, me'n vaig, i el llop va saltar i no tenia ales. Bé, i... Canvia el meu cos, com si tot això fos tardor. Cauen els pèls, els pits, la turgència, amb aquest vent fred de novembre. Una sacsejada m'empeny cap a un abisme,
sense marxa enrere, quan encara jo em creia eterna. De sang ja no en tinc, sang de dona vull dir, la que fa olor de vida, la que més a més em guia, que canvia de clara a fosca, fluida o amb gleves, ordenada, rítmica, cíclica, mensual, menstrual. La sang que jo ara em veig és la sang de les ferides, que es curen amb petons i amb tirites. Agraeixo aquesta taulada ferma i l'escalfor de llenya en aquesta nit hivernal, de lluna creixent i de son lleuger. Homes i bèsties dormen aquesta nit, mentre jo, insomne, t'escric en un silenci fet de crepitacions i de lanades. Asseguda en silenci, paper i bolígraf. El pas del temps impecable. Tic, tac, tic, tac, tic, tac, tic, tac. Segon a segon, precís. I el piu, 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 juganer, hivernal. Mirada perduda. Ulls closos. Inhalació. Exhalació. Inhalació. Exhalació. Sístole. Diàstole. Bum, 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 bum. Silenci. Motosserra. Tic, tac, tic, tac, tic, tac. Brum, bum, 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 brum, bum, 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 brum, bum, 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 bum. Peristaltisme intestinal. Desordre congènit. Rotació. Translació. Ritme. Ordre. Caos. Per sota de rimes i de cadències sil·làbiques jugo amb les paraules, de sonoritats ampuloses per dir-les amb la boca grossa, de just un xiu-xiueig de boca petita, o de sons tancats i foscos, per arribar-te, per tocar-te, per fer-te sortir d'aquest ressec còmode, parcial i tan teu, per sacsejar, si pot ser, aquest niu de voler i d'empatia amagats i tan teus, també. Són paraules només, però a voltes cremen. No t'ho pensaves en veure aquella lluna plena d'abril potser de la nostra primavera, segur que aquell petó intens no seria. Poca solta que plora amarga, no ho vas entendre, no m'ho tinguis en compte. Nenes òrfanes s'escapaven de la tendresa. Trist amor, la de postguerra. La terra es deixa anar impúdica. El sol, abans d'enllitar-se en la nit més estelada, la carona contundent amb els seus dits més llargs. Rajos que fan esclatar un comiat d'amor i mort cada dia, en un llençol tintat de porpra i malva. Breus instants, eterna joia, incert demà. Bona nit, amor. I avui dedicat al meu amor. Oh, amor, dolça rutina. De tant fer camí junts, ja no m'encanta la llum primerenca que llua els teus ulls de mar. Ni aixeca onades per perdre els sentits, ni el bosc més verge i amagat somou desitjos de quedar-m'hi amb tu per sempre. Veus més joves o noves m'atrauen des del fons de la vall. Crida de vida que a voltes amb tu comparteixo. Oh, dolça rutina meva, com viuria sense tu? Haveu sentit algun dia el vell cant del rossinyol? De petita ja el sentia, tan bon punt sortia el sol. Té una melodia innata, un dolç i alegre trinar.
I és com clàssica sonata que el cor ens fa bategar. Jo no tinc pas cap jardí, però al costat de casa meva n'hi ha un de gran del meu veí que floreix en primavera. I el rossinyol hi fa estada quan comença el bon temps i fa sempre la cantada. I potser niu a l'encems. I disfrutar del paisatge, tant l'estiu com la tardor, és un rendit homenatge vers el nostre creador. És per això que el rossinyol, amb el seu trinar bonic, m'ha inspirat al sortir el sol aquest poema i l'escrit. Aquesta matinal de poesia m'ha encantat, és la primera vegada que vinc a Perafita, aquesta trobada, i la veritat és que ho he trobat superinteressant. He vist que hi ha moltíssima gent que escriu i que està molt bé que hi hagin llocs com aquests per donar veu, per donar visibilitat a persones que porten tanta literatura i tant art a dintre, i a més també he trobat que és un acte molt nostrat en el que també hem pogut reivindicar la nostra pròpia cultura catalana, i visca Perafita i visca les trobades com la d'avui. Avui hem fet la quarta trobada d'escriptors, il·lustradors, lletraferits i amants dels llibres. És el quart any que la fem. La diferència és que les altres 3 trobades les vam fer al mes de juliol i molt bé, molt bona acollida, molta participació de gent del sector, de lletraferits, il·lustradors, i també amb molt llibre de vell, que això també ens interessa, i participants, poetes, escriptors, contacontes. Esperem que hi hagi una bona... que hi hagi, per part de l'administració del poble, que també ja hi ha una col·laboració amb la logística i d'això, però sempre esperem que n'hi hagi una mica més.